Si creus que el món està canviant, si creus que les coses es poden fer de manera diferent, si tens interès o curiositat per conèixer com altres companyies, altres persones han arribat a canviar i a treballar d'una manera diferent, no et perdis la jornada del 22 de novembre, en el qual tindràs l'oportunitat d'escoltar els nostres testimonis, els nostres reptes i també els nostres èxits.